Hola! A continuació anem a mostrar-vos un material que vos hem preparat per a preparar amb els vostres alumnes d'infantil l'obra SUM. D'una manera molt senzilla i molt bàsica. SUM és ombra. Per tant, el que hem fet és preparar-vos un dossier on vos adjuntarem unes siluetes d'animals que així veieu, i el que hem de fer amb els nostres alumnes és un titella per a projectar i fer ombres. De tal manera que els materials que necessitarem per a fer el taller seran eixes plantilles que vos enviarem, un palillo tipus pincho, unes tisores, un poc de cinta adhesiva i després, per fer l'ombra, explicarem també com fer un petit teatret, una llanterna. Doncs una vegada retallada la nostra figura, el que hem de fer és agafar el palillet i per la part de dalt, recomanable per poder després jugar amb ell, pegar-li una miqueta de cinta adhesiva d'aquesta manera. Simplement per a que el palillet se suporti. Veu? Ja tindríem en principi el nostre titella i ara el que hauríem de fer és jugar. Nosaltres el que hem fet és construir un petit teatret amb una capsa. Ja veieu, és una capsa retallada per darrere. Veieu? Us mostro la part de darrere per poder tindre-la sempre. I li peguem un full blanc. Aleshores, la màgia es fa quan nosaltres acostem aquest focus de llum que tenim i podem jugar a que aquest animalet, aquest cocodril es faci allunyant o acostant la llum, es fa més gran o més petit. També podríeu fer-ho amb un llençol i aquest focus de llum. Després, la imaginació. Si voleu posar-li color, feu-vos foradets, com hem fet així nosaltres amb els ullets, i li posem paper de cel·lofan de colors. I això seria el nostre taller per a SUM. Gràcies!